T'he amat, armada i anodina, només per posa i sense foc. El cromo fàcil, no amoïna i ja conviu amb la rutina i no fa mal ni lleig en lloc. T'he fet per joc cruel, ferotge, i em plaus fogosa de fogueig, sensual i tosca en l'uniforme, com la guerrilla fent maniobres per entre els arbres del passeig. T'he mutilat per ser completa en la bravesa de la sang, amb cicatrius de batalleta, boi sostenint la metralleta que fa respecte i dóna rang. T'he armat postal, perfil, medalla, honor, valor, reputació. Podran semblar-te faramalla tants simulacres de batalla, però m'entenc del tot la por. Vaig haver de confessar que el dret d'aquella tribu jo no el veia massa clar, que els seus tambors de cuiro no servien per jutjar els meus fatals equívocs, que voldria davallar d'aquell nefast patíbul. Em van dir que ja era tard, que res de fer-se enrere, i que els seus déus tutelars s'abrien les dreceres i em durien a un nou part de forma dreturera, el guepard, el lleopard, el puma i la pantera. Allà dalt d'un cadafal inhòspit, fred i pèrfid, em mancava un animal, un esperit benèfic, i en l'horrible ritual vaig resultar patètic, per incrèdul, per trivial, per desdanyar el sincrètic. M'he projectat sobre plànols i mapes, reconeixent a distàncies de mi els accidents naturals que ens atrapen, llocs que són casa i aculls del camí. I he distingit el dibuix de l'espai, mons coneguts, propietat dels meus dies, i he desitjat d'anar allà on no he estat mai i m'he enyorat d'alegries antigues. En les cabòries vitals, el pensament desdibuixa les fetes originals, les ensucra, les enutja. Les raons van posant pals a la roda que va fluixa. En aquest esbarjo fals no se sap ben bé què es jutja. Cal tornar als fets primordials, baixar del tren de la bruixa i asseure's dins dels bassals per pensar sobre la pluja. El temps et fa baixar el seu tobogant amb jocs de simulacre d'emergència i llisques per la llera de la sang i reflexivament, amb imprudència. I a mida que això baixa, et vas fent gran, amb camaraderia i controvèrsia, i el cos se t'accelera, lubricant, o el fregament refrena aquesta inèrcia, i avall vas descendint en un passeig, sense descarrilar, sense mareig, endut pel remolí, lluint somriure. I quan hi ha el gir més brusc o el rost més fort, gaudeixes amb esport el risc de mort, perquè és temptar els perills el que et fa viure. Hi ha poemets tan foscos com el fons d'un taüt, d'una intimitat tèrbola i un àmbit claustrofòbic, on el cant del poeta té un to fantasmagòric, no per fer por i misteri, ans per amor, torçut. La forma del missatge regolfa dins l'embut i va engolint el món a un clos obligatori. Sense cap marc obert i sota un pes marmori, el poema s'obtura, perd
tota l'amplitud. I així es podreix, ambigu, feresta i contús, el vers, tan ortopèdic, viciat, de sanatori, descomposat, corrupte, en nauseabund desori, tot bafs nocius i pestes, tan naturalment pur. La meva sòlida solitud flota despresa de les distàncies. En un cel vaga i desconegut, buida d'estorbs orgs i quiti d'àncora. El missatge sonor no és per als cervells gansos. Hi ha un fet que el dificulta a intèrprets potencials, perquè en ell les paraules són i no són formals. I aquesta imprecisió ja no permet descansos. S'han d'escoltar molts graus i anar-ne fent balanços. Els mots en tant que idees i en tant que musicals. Com eclosió d'espectres i estrèpit de timbals. Potser el més adient és deixar els timpans mansos perquè hi flueixi l'aire del pronunciar total, articulat, el somni i el gemec que anima. Potser ens cal desxifrar amb una intuïció arcaica que assimili l'amplada del més lleu balbuceig i senti com ressona pel riu el bombolleig. Cal que la nostra llengua s'ofegui en argot d'aigua.